Es presumia que el jaciment iber del Vilar a Valls abastava entre 5 i 6 hectàrees de superfície, però fins ara només s'havia pogut fixar amb exactitud el límit nord del mateix. Ara l'estudi arqueològic que s'ha fet al passeig de l'estació arran de les obres de millora de les voreres i d'alguns dels serveis que el travessen han permès delimitar amb exactitud la frontera sud de l'emplaçament iber. Els arqueòlegs de l'empresa Iber, que gestionen l'excavació, hi han identificat un mur perimetral, entre altres elements. Pel que sembla, per les restes que han trobat, que és un mur d'un metro i pico d'amplada, doncs estarien davant del límit sud del jaciment ibèric del Vilar. Per tant, el tindríem com delimitat, no?, entre els dos torrents i aquests dos límits de la muralla. També hem trobat unes altres estructures que van a petar, uns murs que van a petar amb aquesta muralla, que pel que sembla serien estructures d'habitatges, una mica seguint l'esquema del que es va excavar als molls de l'estació. Els treballs complementen les troballes realitzades l'any passat a la zona nord del jaciment. Membres del grup de recerca arqueològica de la Universitat de Barcelona hi van detectar restes d'una muralla defensiva i diverses bateries de cases. També van documentar vestigis de ceràmica i monedes de l'any 218 abans de Crist, que permeten datar el jaciment. No són les úniques dades de què disposen els arqueòlegs per seguir estudiant un dels jaciments ibers per dimensions més importants. Fins i tot alguns estudiosos creuen que podria tractar-se de quissa. També quan es van fer les obres de l'Eugeni d'Ors, al seu moment ja es van documentar totes les restes que s'hi van trobar i per tant tenim una molt bona informació i de partida, no?, perquè els arqueòlegs continuïn treballant i investigant el jaciment a la zona més nord. La troballa coincideix amb el centenari de la descoberta del jaciment del Vilar, un segle d'història que l'Institut d'Estudis Vallencs repassarà en unes jornades la setmana que ve.